una broma! Això és un simulacre! La nostra organització és una organització mundial que vol transmetre l'esperit del Nadal. Sí, té una única missió. La missió de fer-vos entendre la importància de tenir un Nadal ideal. Perquè el crònic... Comando per la recuperació d'un Nadal ideal? Arbre, llagostí, pessebre, regal! És així. I com començar a tenir un Nadal ideal? Doncs per un pessebre ideal. Sí, potser no ens agraden els pessebres tradicionals, a mi tampoc. Per a mi, un pessebre ideal seria un pessebre així modern, més transgressor, d'aquests que trenquin amb estereotips. ¿Qué pasa, tronca? ¿Qué pasa, tronco? Pues aquí que acabo de parir, ¿sabes? Oye, tú no querías hacerle de papá, ¿no? ¡No tiene papá! Bueno, tiene, pero no se quiere eso, la verdad. ¡Pues vale, mola! Gracias, Jonathan. ¡Que me llamo José, tía! Tía José, de verdad. ¿Cómo se llama el chaval? Jesús. Jesús. ¡Ay! ¿Entonces este va a ser mi viejo? Sí. Ai, doncs el meu pessebre ideal seria un pessebre més occidental. Ai, Déu, m'encanta trobar-te a la webcam. T'he de passar el dia. Sí, ja, com es veure? Mira, Jesús, saluda Déu. Escolta, Josep, quin dia poso res? Tenim l'agenda plena. El dia 6 mateix. Sí, doncs tens el dia sin res, ho sento molt, Foto! Jo, personalment, soc de l'opinió que un pessebre ideal és un pessebre humil, pobre. Una monedita, por favor. Y no tener de trabajo, no tener de dinero. Una monedita, por favor. Somos catalanes. Todo rato dar dinero a España no nos tiene cuenta. Todo rato pagar de viaje de autopista. Josep, me parece que se lo han creído. Visca! Jo tinc un altre pessebre ideal. El meu pessebre ideal seria un pessebre cubista. Mira, doncs el meu, un pessebre psicodèlic. No, el meu seria un pessebre més abundant. Així és tipus el mestre Botero, saps? Ai, no sé, a mi m'agradaria més un pessebre clàssic. No. Vull dir un pessebre clàssic espanyol. Que no, William. M'estic referint al pessebre tradicional. Has vist el que diuen d'aquesta? De qui? De la Maria? Sí. Què? Diuen que ha tingut un fill sola. I de qui és? Oh, diuen que és de Déu. De Déu? No sap ni Déu de qui és. Ja ho dèiem ahir, que era una mica fresca aquesta. Ah, doncs és com li diuen.
Bé, jo el que opino és que els pessebres no són representatius pel cruni, perquè el cruni... El comando per la respiració d'un Nadal ideal. Anna, la Rosí, pessebre, regal! Jo opino que el cruni... El comando per la recuperació d'un Nadal ideal. Anna, la Rosí, pessebre, regal! Jo opino que la nostra organització el que vol és arribar a l'essència del Nadal. I l'essència del Nadal està en anar de compres. Que diuen... Galeries ideals! I els dependents i les dependentes són guapíssims i guapíssimes i et tracten tan bé. I és que tenen un ritme a les Galeries ideals! Tan barat! No hi ha res que passi de 3 euros. Això seria molt fotret. Has estat una petxi, no? No, perquè són les galeries ideals. El regal que ha demanat la teva filla l'han descatalogat i no el trobes enlloc. No hi ha problema, el trobaràs a les galeries ideals. Ai, senyores i senyors, estem entrant a les galeries. Quina bona olor! Esclar, som a la perfumeria. Doncs aquí podem comprar algun perfum per la tieta Marisol. Sí, a la tieta Marisol li encanten. Ens atendrà la glamurosa, Preciosa! única I bon! No me mires, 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 déjalo ya. Hoy no me he puesto el maquillaje y mi aspecto externo es demasiado vulgar para que te pueda gustar. No me mires, no me mires, no me mires, déjalo ya. Hoy no me he peinado a la moda y mi aspecto externo es demasiado vulgar para que te pueda gustar. Ens trobem a la planta número 1. La planta del bricolatge. Segur que trobarem un regal per la tieta Marisol, a qui li encanten els claus. Sí. Ens atendrà la excitant, Agressiva, destornillante, violenta, Amanda Bosch. Amanda Bosch. Ai, m'ha posat de memòria una nit magnífica que vaig passar amb el noi de bricomeria. La veritat que xaval, sí. Ting, tang, ting. Ens trobem a la planta número 2. Quina bona olor! Quina bona olor! És que estem a la floristeria. Oh, doncs aquí podem comprar algun gerani per la tieta Marisol. Sí.
aquí ens atendran els guapíssims, Masculins, amorenassos, fills de la Rambla i del Pakistan, els nostres, amigos! Y vender clavel, amigo, para el niño, para el hombre, para todo. ¿Quiere clavel? Y clavel, amigo, entra clavel. Ah, Clavel! Clavelitos, clavelitos de mi corazón, yo te traigo clavelitos colorados igual que un fresón. Si algún día clavelitos no lograr amores de Belén, no te creas que ya no te quiero, es que no te los pude coger. Y yo antes dedicaba negocio a vender cerveza vía €1. pero ahora vender en la calle no se puede beber en calle, ahora vender claveles. Y si tú cantas con nosotros, amigo, nosotros regalamos clavelitos. Amigo, nosotros regalamos y cantos. Vamos a cantar para ti, amigo. Vamos a cantar, venga, toma clavelito para ti. Y Fernando, amigo, la muchacha, clavelito para ti. Clavelitos, clavelitos de mi corazón, yo te traigo clavelitos colorados igual que un fresón.